Òmnium al Penedès coordina enguany per segon any l'arribada de la Flama del Canigó a la comarca, que ha de servir per encendre les fogueres de la Revetlla de Sant Joan. Aquesta setmana s'han presentat els actes i el president d'Òmnium a l'Alt Penedès, Jordi Parellada, destacava que aquest 2016 s'arribarà a més municipis i es comptarà amb la col·laboració de més entitats. Dels 5 municipis que hi van participar el 2015, enguany s'arriba a 14. Ens agrada. De fet, el nostre propòsit aquest any era escampar la flama per tot el Penedès i poder arribar a tot arreu on es fessin alguna revetlla o alguna foguera i que la flama pogués arribar i que fos un acte complet. Veureu que al final aconseguirem arribar a 14 municipis. El recorregut de la Flama per la comarca serà enguany també més complex, però a l'inici es manté a Torrelles de Foix. Des de fa 17 anys, la Flama arriba al Penedès en aquest punt. Abans, però, d'arribar al Penedès, la Flama va al Parlament i des d'allà s'escampa pel territori. La Flama, el dia 23, baixa del Canigó i es porta en vehicle fins al Parlament de Catalunya. S'hi fa un reconeixement de la Flama com a tal, una rebuda institucional. Aquest any, que Torrelles fa 16 anys, és així? 17. O 17 aquest any, perdó. Se li fa un petit homenatge també a Torrelles per haver mantingut durant tots aquests anys aquesta tradició. I un cop fet això, s'agafa la Flama al Parlament i també en vehicle arriba a Torrelles. Aquest 2016 es compta amb la col·laboració de més de 200 persones per tal de fer arribar la Flama als 14 municipis que hi participen i que organitzen diverses activitats per tal de rebre la Flama i celebrar la revetlla. La intenció d'Òmnium, si enguany tot funciona bé, és fer arribar la Flama del Canigó a tots els municipis de la comarca el proper any, amb la voluntat que serveixi per ajudar a potenciar els actes de la Revetlla de Sant Joan.